Hola de nou a tots i totes i benvinguts i benvingudes una nova setmana als reptes musicals. Sabeu que entrem en l'última setmana dels reptes i ja vos vaig dir que aquest repte anava a ser un poc distint però molt especial. A més, és un repte familiar. Aleshores, parem el vídeo un momentet i anem a buscar a totes les persones que viuen amb nosaltres a casa, sempre i quan siga possible. És important que tractem de veure el vídeo en família. Sols durarà 4 o 5 minutets. Així que vos espere. Hola famílies i benvingudes totes als reptes musicals. En primer lloc, gràcies per arribar fins ací i mostrar la implicació que heu mostrat a tots els reptes. El que vos presente ara naix de la reflexió. Al llarg de tot aquest temps ens ha donat per frenar un poc en les nostres vides accelerades i pensar en tot el que ens envolta. Evidentment, una de les coses sobre les que he reflexionat ha sigut la música. Per a mi és la meva vida, és el que m'ha fet créixer i és al que em dedique professionalment. Tracte de transmetre tota l'estima que tinc a aquest art a tot el meu alumnat. Però aquest temps m'he donat compte de moltíssimes coses més. Tots hem pogut viure sense utilitzar el cotxe diari. Hem pogut viure sense eixir de sopars a bars o restaurants. Hem pogut viure sense viatjar. Però han hagut coses fonamentals que no han faltat a ninguna casa. Una d'elles és l'activitat física i una altra ha sigut l'activitat artística. I per què tan importants? Vos ho contaré de seguida. El que sí que està clar és que moltes vegades als centres educatius aquestes assignatures queden amagades a un segon o a un tercer plànol. Pensen que són activitats que són un extra, que serveixen per a desconnectar un poc i que no tenen més importància. Però no és així. No anem a restar l'importància a assignatures com matemàtiques o ciències, però no han de tindre el 100% del pes a una escola. Perquè el nostre objectiu a música no és que un alumne o una alumna agafi una flauta i toque Titanic. Treballem les figures musicals, sí. Treballem les notes, també. Tot això té molts beneficis a grans nivells, com per exemple l'aprenentatge d'idiomes, el raonament matemàtic i moltes altres connexions neuronals. Però estem parlant d'algo que va més enllà encara. Estem parlant de les nostres emocions, estem parlant de transmetre sentiments, estem parlant d'aprendre des del cor. En definitiva, del que parlem és de la nostra salut emocional. De segur que quan parlem de salut a tots ens resulta interessant i importantíssim, doncs és un dels objectius de l'assignatura de música. I per això hem de valorar-la. Si hem treballat tant la música durant tot aquest temps i ha estat present a totes les cases, és perquè realment és una part fonamental de la nostra societat. I és un treball en equip. No sols els mestres i les mestres de música som els que ho hem de potenciar. També des de tota una escola, també des de tot un claustre, des de l'alumnat fins i tot les famílies. Vosaltres sou una part fonamental per a despertar esta estima per la música, per l'art i també per l'educació física. I així és on ve el nostre repte. Em crida l'atenció que sovint diem és que els xiquets i xiquetes avui en dia no saben escoltar música. No saben? Una de les nostres funcions com a mestres és donar-los un ventall de possibilitats molt grans i treballar en diferents estils musicals. Però quantes vegades ens hem sentat en casa amb els nostres menuts i menudes a explicar-los quina música ens agradava a nosaltres de jove, a ensenyar-los aquella cançó que a nosaltres ens ha marcat per el motiu que siga, a ensenyar-los aquell grup que ens va acompanyar durant la nostra infància. És una part fonamental. Tot aquest bagatge també és important per als nostres fills i filles, perquè les cançons el que transmeten són missatges i formen part també de l'aprenentatge dels nostres xiquets i xiquetes. Aleshores el repte va consistir en que cada família aneu a pensar una cançó que per a vosaltres és important, que vos representa i vos caracteritza, pel motiu que siga. Estem buscant eixa cançó que quan l'escoltes dius «Ui, va ser un gran dia». Eixa cançó que vos dona forces i espenta per tirar endavant amb el que siga. Eixa cançó que vos plena d'energia. Eixa és la cançó que m'aneu a fer arribar al meu correu electrònic. Anem a aconseguir així una llista de 300 cançons que per a tots nosaltres, per un motiu o per altre, van a ser importants. Així, uns anem a aprendre d'altres, anem a conèixer diferents estils musicals i a més, anem a donar-li a la música la importància que mereix, perquè la música transmet, perquè la música és fonamental a la nostra vida i perquè ens acompanya allà on anem, sempre. I és treball de tots mantindre-la viva. Moltes gràcies a tots per haver-me escoltat. Espere les vostres respostes amb moltíssima il·lusió. I ara sí, ens tornarem a veure. Fins prompte.